Sabíeu que tenim en el sistema educatiu, a l'educació infantil, a primària i a secundària, més d'1 milió d'alumnes matriculats? Que si féssim una bona detecció i una bona atenció dels alumnes amb altes capacitats, tindríem més de 100.000 alumnes a Catalunya que rebrien un suport educatiu adequat? Sabeu quants en tenim realment? No arriben a 800 alumnes a tot Catalunya. Això suposa que del 15% que hauríem de tenir no arribem al 0,05%. És a dir, tècnicament no tenim alumnes valorats ni atesos. És obvi que qualsevol canvi de millora en el sistema educatiu que tingui aquests alumnats passen necessàriament per 3 eixos d'acció. El primer eix és la formació del professorat. Sense la formació docent és impossible poder valorar i poder atendre correctament aquests alumnes. Una segona acció passa per regular amb normativa, amb resolucions, els processos i els protocols a seguir per tal de que tot el professorat pugui atendre correctament aquests alumnes. I una tercera mesura, que ja no està al nostre abast, evidentment, es tracta d'oferir als centres docents, al professorat, tots els suports i tots els ajuts necessaris. El curs Altes Capacitats, Resposta Educativa que ofereix Prisma, està organitzat a partir de 4 blocs que pretén atendre aquestes urgències i aquestes necessitats del sistema en l'apartat formatiu. El primer bloc fa referència al marc conceptual. Tenim molt de marc conceptual, tenim molts models, i és a partir d'aquests models que nosaltres podem detectar i interpretar la resposta cognitiva superior, l'alta capacitat intel·lectual. El segon bloc és un bloc que fa referència a com podem detectar i quins instruments disposem per poder-ho fer, per poder-ho realitzar d'una forma bastant ajustada i d'acord amb aquestes capacitats que l'alumne pot manifestar i pot demostrar en l'entorn d'aula. El tercer bloc fa referència a les mesures, unes mesures de caràcter general, però que tenen a veure amb els 3 grans blocs d'intervencions com són l'acceleració, l'enriquiment i l'agrupament. I el quart bloc té a veure amb mesures de caràcter més genèric, com poden ser les mesures metodològiques d'adaptació, tant mesures d'adaptació de caràcter ordinari com mesures d'adaptació de caràcter addicional. Aquest curs Altes Capacitats, Resposta Educativa, compleix amb els objectius que el sistema educatiu té previst. I per tant entenem que qualsevol docent que entengui la diversitat i estigui a favor d'un model centrat en la inclusió sigui l'alumne destinatari d'aquest curs.